Eh, uh, Miquel, què tal, com esteu? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. Ah, et... Això de la música que vagi associada ja a la figura de, de Miquel i Sena, <laughs> és, és una qüestió que cansa ja aquí per aquí. a mi no. no. No? No. Però és, és, va ser un fet casual durant la campanya electoral i, i s'ha quedat ah. ja per... El, el, primer dia sí, però després ja després ja s'ha convertit en un número fixo. Molt bé. Doncs no, no podem treure la música, no, no fos cas que... <laughs> que ens, que ens faci distreure, que ens volem concentrar. Bé, posem la taula aquí, així ens veurem més, més tranquil·lament, no? Oh, molt bé. Eh que sí? sí. Eh, bé, doncs, eh, la notícia del dia és aquesta, aquest moviment de Rita Barberà, que és un sí però no, és a dir, deixa el PP però no deixa eh, l'acte de senadora. No sé què, què li sembla. Bueno, jo crec que deixa el PP per intentar no perjudicar la campanya al País Basc i a Galícia, i, en canvi, manté l'aforament perquè potser doncs, pensa que els seus interessos estaran millor coberts al Tribunal Suprem i potser ho sentia abans, no?, per estalviar-se, eh, diríem, l'entrada i la sortida dels jutjats a València i s'estima més fer-ho a Esfero Madrid. Però cal recordar una cosa. Fent això, perd una instància judicial. Uh -huh. És a dir, imaginem que el Tribunal Superior de Justícia de, del País Valencià, la comunitat valenciana, la condemnés, ella podria anar al Suprem, per veure si el Suprem eh, feia una, una sentència diríem, més beneficiosa per ella. Si va al Suprem, per dir-ho així, és en fi, només una, una possibilitat. Uh -huh. és, és una situació que es precipita, en el fons, també per, per aquesta situació de, uh, electoral que hi ha a Galícia, que hi ha uh, a Euskadi... Uh -huh. Que, que, que la situació d'investidura eh, mitja en fals de, de Mariano Rajoy? Home, se li està acumulant molta feina, diríem. Tots els eh, mitjans us heu anat fent ressò d'aquest calendari judicial de la tardor, que pel PP és especialment negatiu. I, i a vegades coses que no estan al calendari judicial, no? el, el mal pas de, de l'exministra Soria, per exemple, Vull dir, és la demostració de que el PP encara no... Jo crec que no són prou conscients, o almenys la direcció actual, o almenys Mariano Rajoy, eh, de la demanda social d'un esforç de, de neteja, de pulcritud, de transparència, i ells fan, o semblen, fer tot el contrari. Uh -huh. Avui Ciutadans es penjava la medalla, a dir, oh, veus, gràcies a nosaltres, exigir eh, que el PP eh, faci els deures en matèria de, de corrupció, doncs eh, eh sembla que les coses posen a to. Home, eh, ja va bé que ho facin, no? perquè la cara que se'ls va quedar després de donar el vot a la investidura de Rajoy i que aquell mateix vespre se sapigués que el govern volia enviar al Banc Mundial amb un ministre que havia amagat la presència d'alguna empresa amb la que tenia relació en paradisos fiscals a l'estranger, doncs, home, eh, per Ciutadans devia ser molt dur. Ara, no és que els hi vulgui treure cap mèrit en absolut, no? però jo crec que el PP, encara que Ciutadans no ho hagués dit, ara hagués promogut aquest moviment, eh, uh -huh. ni que sigui perquè l'interès electoral immediat tant del País Basc com de Galícia ho exigia. Continua pensant, com va fer el mes de juliol, que el Partit Socialista podria, mm, diríem... Eh donar suport o abstenint-se a un govern on no hi hagués el propi PP, on no hi hagués Mariano Rajoy? No, jo sempre he dit que el problema no és la persona, el problema són les polítiques. Jo no sé si dins del PP hi ha algú que no només pugui substituir Mariano Rajoy, sinó que, a més, estigui disposat a canviar de polítiques. Abans em sembla eh, que també sortia aquí alguns... Hi ha tres grans elements que jo crec que fan impossible deixar que el PP governi des de la meva perspectiva. Una, una sortida de la crisi que ens faci més desiguals, que és el que està produint el PP. Dos, una manca de compromís amb la regeneració democràtica, com ho estem veient. I tres, no tenir ni una paraula ni una proposta per Catalunya. Mm -hmm. I aquest problema no és només... Home, ho és de Mariano Rajoy, però jo no sé en aquests moments si algú dins del PP seria capaç d'obrir perspectives diferents en aquests tres temes que em semblen fonamentals. Per tant, jo crec que el primer que s'ha d'explorar, i probablement això no passarà fins al dia 26 de setembre, és la possibilitat d'una majoria alternativa. Ara, hi ha moltes altres possibilitats. Jo, quan vaig a especular sobre aquestes possibilitats, sobretot volia sortir al pas del que a mi em sembla que és un fals dilema. És a, o, o Rajoy o eleccions. miri, no. Hi ha altres possibilitats. No vol dir que totes siguin ni senzilles ni, ni fins i tot que, que siguin probables, però hi ha altres possibilitats. I, per tant, a mi, quan s'intenta, diríem, tancar el bano d'opcions, normalment em surt la cosa de revelar me Després hi ha hagut Felipe González que encara ha anat més enllà. Ha dit ni Rajoy ni Sánchez. Si hi ha eleccions, que siguem candidats nous. No, no, em sembla que tots quatre els canviem, tots quatre, no? vaja, sí, sí, sí. Ni Pablo Iglesias Home, ni el barri... Jo, jo el que crec és que s'hauria de plantejar, i ho dic així... Uh, de la mateixa manera que s'haurà d'intentar canviar la llei per evitar que haguem de votar el dia de Nadal, uh -huh. i m'apreço a dir que tampoc seria bo Sant Esteve ni el Dia dels Innocents, uh, s'hauria de pensar sobre si no convé repensar el procés d'investidura. Uh -huh. Perquè, clar, si anem a unes terceres eleccions és perquè hi ha hagut unes segones, però no seria bo que algú garantís que no n'hi haurà unes quartes. I, per tant, jo crec que, en fi... Uh, ho deixo aquí, eh, perquè no és una reflexió que es pugui fer sobre la marxa i amb propostes apressades, però jo crec que valdria la pena eh, el que ens vam trobar a, la legislatura anterior. Per exemple, i si ningú hagués volgut anar a la investidura? No es posava en marxa el rellotge? Vull dir que jo crec que aquesta peça de la Constitució també caldria modificar-la i, i potser val la pena modificar-ho abans d'eventualment de, haver de tornar a, a votar. A més a més, però és un debat que si es va allargant també acaba generant anava a dir, un, debat intern eh, en, en, el fi de, en, la, el SIDA sí de, del Partit Socialista. Escoltem eh, Susana Díaz perquè avui eh, aquesta qüestió Eh, sí, ha generat debat a, a Twitter, eh, però també, eh, la, la dirigent andalusa ho ha verbalitzat d'aquesta manera. Siempre he sentido que con 85 caños no se puede gobernar este país y hay que hacer una oposición útil. También creo que nos hemos dado cuenta ya nosotros, ¿no? De lo que ha pasado en España y creo que que Rajoy si no se ha dado cuenta después de haber escuchado al Congreso, de los diputados, escucha un poquito a la calle. En 85 diputats, diu Susana Díaz, no es pot eh, formar govern. Això diríem, tanca gairebé la l'opció que, que, que hi hagi un govern alternatiu... També em sembla que, que tanca la porta a, a, a lo del Rajoy, no? És que aquí alguna cosa caldrà fer, perquè jo sempre deia, quan el PSOE va començar dient, deia allò de vull anar a l'oposició, no vull votar el Rajoy, no vull terceres eleccions, i jo ja vaig dir des del primer dia, tot, tot l'hora no podrà ser. És a dir, que si al mateix temps dius el Partit Socialista no pot intentar governar, però tampoc pot donar suport a Rajoy, què s'està proposant? Jo crec que potser encara és d'hora, en el sentit aquest, que hem d'esperar el resultat electoral del País Basc i Galícia, però alguna sortida hi ha d'haver, uh -huh. perquè si no quedarem abocats, efectivament, a unes terceres eleccions que ningú diu voler. Per tant, no, home, s'hauria de fer un esforç. s'ha de vehicular d'alguna manera, no sé, el proper comitè eh, federal del, del PSOE, allà s'haurà de fixar la posició? Si algú té una proposta concreta sobre la que pronunciar-se, sí. Però jo crec que les discussions, perquè funcionin bé, hi ha d'haver una proposta sobre la qual ens puguem definir, perquè si no... Vostè farà no... alguna des del PSC? Jo no, jo escoltaré el secretari general. Jo soc una persona molt d'ordre. A mi el que m'agradarà és escoltar a Pedro Sánchez, que probablement, doncs, si formula una proposta, la farà després d'haver parlat amb la resta de líders polítics i haver avaluat quines són les possibilitats. Però creu que encara hi ha opcions perquè el president acabi sent Pedro Sánchez? Si, si, és capaç de conciliar... I jo ara no m'atreveixo a descartar res. No m'atreveixo a descartar ni unes terceres eleccions, ni Pedro Sánchez com a president, ni algú diferent que no sigui Rajoy, no, és que no m'atreveixo perquè amb les dades de què disposo veig moltes dificultats amb tot i, per tant, no, en fi, no m'atreviria a apostar eh, passar això per això en allò altre. És clar que, que perquè sigui president Pedro Sánchez ja seríem al cap del carrer i hauria aquí apareixerien els diputats independentistes d'Esquerra, del Partit Demòcrata Català, ja sonarien les, les línies vermelles i ja apareixeria el referèndum. Però, sí, però això és una cosa que hauríem de de pensar entre tots. No? Jo no vull apretar ningú ni que sembli que estic demanant ni fent, però eh, si a Catalunya féssim un referèndum sobre si la gent vol el Mariano Rajoy o qualsevol altre, jo crec que sortiria qualsevol altre per molt. No? Yeah. Llavors, el normal és que els partits catalans ajudessin a un procés de substitució de Mariano Rajoy. Ara, saben perfectament que si posen determinades condicions, bloquegen aquesta possibilitat. Que vinculen a un altre referèndum. Bueno, exacte, un altre, és que el meu era molt virtual, eh? <laughs> però, però jo crec que Catalunya hi ha un sentiment de que la, el bloqueig en la relació Catalunya-Resta d'Espanya té responsabilitats, però algunes molt destacades, de Mariano Rajoy. Llavors, home, els independentistes també, jo crec, que en algun moment haurien de reflexionar sobre si la seva actitud no contribueix a perpetuar Mariano Rajoy. Yeah. I, I fins a quin punt? Bueno, potser ho volen, no? Perquè pensen que així guanyen algun argument. Però si pensessin una mica en el que poden opinar la, una majoria gran amplíssima de catalans, potser sí que s'avindrien a un procés de substitució a la presidència del govern, no lligat amb una reivindicació que saben que és inacceptable, almenys pel Partit Socialista. De l'11 de setembre, d'aquesta diada que hem deixat enrere, vostè feia una reflexió a la Vanguardia, em sembla, llegir-la, demanant haver-la llegit, demanant fer una, una altra marge d'actuació, un altre escenari, però el que n'ha sortit, si més no, de, del volum de la manifestació, de les manifestacions que hi ha a diversos punts de Catalunya a la tarda, és la lectura que em fa el president Puigdemont, és bueno, doncs, dir, eh, un referèndum, i si no, unes constituents, o alguna manera de... Jo, jo de... encara no sé si el president ha tret alguna conclusió definitiva. Eh? Jo ho vaig seguint, suposo, com tothom, i encara no veig, diríem, una claredat meridiana sobre què es pensa fer. Perquè llegeixo bastant les opinions d'exponents de, significatius del moviment independentista i tenen molts dubtes sobre que un referèndum unilateral tingui alguna mena de sentit. N'hi ha molts que diuen que no seria més que repetir el del 9 de novembre sí. del 2014. Llavors, he sentit el president dir que un referèndum només es pot fer si hi ha garanties de que es fa bé, de que és vinculant... Clar, quan comença a posar diríem, aquestes condicions, doncs jo crec que ens està dient que en les condicions actuals no es pot fer un referèndum. Uh -huh. Per tant, jo, com tothom, haurem d'esperar el dia que el president, en la qüestió de confiança, en aquest debat, sí. ens plantegi definitivament quina és la concreció del seu full de ruta, si és que hi ha algun canvi amb, amb referència al que ja coneixíem o no. Jo no m'atreviria a dir que el president ha tret la conclusió que de les manifestacions de la diada en surti un ruï. No, no ho tinc clar. O si sigui, dui, ruï o no turui. O eleccions uh, constituents. O elecció... Sí, però això de les constituents, jo potser aquell dia no hi vaig anar a, a, a classe, no? però... Ja les plebiscitàries em causaven un cert neguit, no? Perquè les van fer i després pues, resulta que el plebiscit no es sabia ben bé. Què vol dir això d'eleccions constituents? És que jo crec que no podem convertir la política en una espècie de jocs florals, que anem jugant amb les paraules, eh? és un passa a què vol dir, constituents? Perquè realment... per constituir un... una nova república, no? I que cre... Sí, però això no surt d'unes eleccions. Sí que vol que li digui, no no surt. Eh, és veritat que a Espanya es pot eh, buscar un exemple, les eleccions municipals de l'any 31 que sí. efectivament van promoure un canvi de règim republicà. Eh, però ningú precisament ningú va dir que aquelles municipals eren constituents. Sí, Després resulta que va haver hi una, un un canvi, no? Però jo crec que en aquests moments Dils i els catalans "No patiu, que les properes eleccions seran constituents i donaran pas a la República Catalana." Personalment, crec que és un enganyifa. Uh -huh. Eh, li anava a preguntar allò, en el resultat? Mònica Terribas li preguntava a Inés Arrimades ahir eh, Però... a Catalunya Ràdio. Però què vol dir acatarar el resultat? Jo ho vaig sentir, em va semblar una polèmica curiosa. Unes eleccions, eh, primer, les convocaran seguint la legislació vigent mm. i seran unes eleccions pel Parlament de Catalunya. Clar que les acatarem. I allà sortiran una colla de diputats d'un grup, una d'un altre, fins a 135. Ara, diu no, és que nosaltres li volem donar un valor que no tenen. Bueno, escolti, vostè vulgui, el que vulgui, però jo presament el que impugno, el que nego, és que aquestes eleccions, senzillament perquè algú digui que són constituents, són constituents. Mira, no ho són. Seran unes eleccions al Parlament de Catalunya, de la mateixa manera que les eleccions dites plebiscitàries finalment van resultar el que eren, unes eleccions al Parlament de Catalunya. Uh -huh. Uh, no sé si en algun moment s'ha penedit eh, uh, o no sé quin efecte va tenir eh, uh, la imatge aquella d'anar al Constitucional del bracet de, del Partit Popular de Ciutadans, amb Xavier García Albiol, no, perquè, No, perquè jo, uh, gent... Perquè a vegades hi ha imatges que es queden allà com, com a fixades, no? i no sé si fan més mal que bé. No, en aquest cas compartíem un criteri, una preocupació, i el Tribunal Constitucional ens va, ens va donar la raó, per cert, i nosaltres, fent això, el que volem estalviar-li a les institucions catalanes és posar-se en carrerons sense sortida o, o que quedin situades fora de la llei. A mi no, no em preocupa, jo no, no em dedico normalment a fer coses conjuntament amb el Partit Popular i Ciutadans, però si hi ha en algun moment una coincidència... Uh, en fi, jo el que no faré són sopars com els del Majestic, no vull dir aquest tipus de coses... Que Però no m'ho digui, pena. no m digui que no fa coses amb el Partit Popular amb Ciutadans, a Tarragona fan coses amb el PP. A Lleida fan amb Ciutadans, a Girona fan amb Convergència i a Barcelona fan amb els comuns. És que nosaltres som una parella de ball molt covejada. <laughs> Però això balla també. Eh? quan la gent vol estabilitat, vol garantia de bon govern, ens acaba trobant sempre. Sí, a, vegades, però... a vegades no a la primera. Girona no va ser la primera, va no. ser al cap d'un temps i després d'un cert, diríem, en renou. No? Però sempre ens troben. I, entre altres coses, sap per què? Perquè els ajuntaments no poden dir repetim les eleccions, Exacte. en fem però, unes anticipades. I, però... per tant, s'han d'establir aquells equilibris, aquells acords que permetin tenir governs estables. I quan algú vol un govern estable, si pot triar un socialista, el tria segur. Però si repassem el que ha sigut el PSC, el poder que que ha acumulat diguem, el, el, suport ciutadà que ha tingut ajuntaments, diputacions, eh, pes al Congrés dels Diputats, al Parlament de Catalunya, i ara estem parlant d'un partit que potser fa més de partit frontissa que, que altra cosa. Miri, parlem d'un partit que té mig milió de vots, jo ja sé que per molts això és poc, però en fi, sí, mig sí. milió de vots... Però que n'havia tingut... Sí, n'havia tingut més. I que el 64% dels catalans, viuen a municipis que tenen els socialistes governant, o bé com a soci majoritari mm. o bé com a soci minoritari. Per tant, estem parlant d'això, jo no vull aparèixer ni més ni menys del que sóc, però crec que hi ha ja la tentació, ja des de fa molt de temps, de dir que amb el PSC no s'hi yeah. pot comptar. Però bé, bueno, quan ens necessiten per donar un bon govern a la ciutat de Girona, sempre ens acaben trobant. Li dic això també perquè sembla que en fi, en la política catalana i l'espanyola potser hi ha hagut com dos dues forces que l'han anat movent, o no? que han anat eh, movent el tauler. Podríem, de manera amb broixa gorda, resumint-ho molt, el 15M i el moviment independentista. No? Eh, això fa que, per exemple, hi hagi una nova força a l'esquerra eh, Avui hem vist Xavier Domènech als matins a TV3 que parlava d'això, de, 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 de quina manera volen sentar les bases d'un nou partit d'esquerres en Bada Colau. Escoltem, eh, Xavier Domènech. Bé, doncs no l'escoltarem. No L'hem no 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 llegit també a però ha passat per, la casa i es pronunciava sobre això. Ho dic perquè l'altre dia també a Sant Boi eh, va dir, no, un, fa la referència a un tripartit, eh, Podem, la CUP i Esquerra, que és veritat que després tant Oriol Junqueras com Ana Gabriel eh, ho han desmentit, però el tenim o no el tenim? Ah, el tenim. Doncs ara ve Xavier Domènech. Molt bé. Això començaria a l'octubre, i eh, això s'hauria de veure, però probablement cap al gener i febrer anirien que hi ha cap una uh, convenció constituent del propi espai polític. A punt per les properes eleccions catalanes, però entenent que en la construcció de les diverses confluències que hem fet aquests, el que es coneix com l'espai dels comuns, moltes vegades ens ha marcat massa la clau electoral. Doncs això, uh, uh, una nova formació que, que, que quan pensava en les... Eh uh, amb les, uh, això, amb qui lidera la, també l'espai d'esquerres, doncs ara mateix no sé si... Home, jo la veritat, amb un, amb un... Clar que ja no hi compten amb nosaltres i fan bé, eh? perquè un tripartit amb la CUP, els comuns i Esquerra Republicana, nosaltres, en fi, farem d'oposició intentarem contribuir al bé comú des d'altres posicions. Però no em sembla que això pugui diríem, eh, proporcionar l'estabilitat que necessita un govern. Però, en fi, això ho han de decidir primer els electors, i després, els partits, a l'hora de conformar majories al Parlament. Però vaja, jo, que no he fet fàstics, com tothom sap, els tripartits, però aquest em sembla eh, que no m'apuntaria. Eh? Uh -huh. Però, en tot cas, al marge de tripartits o no tripartits, eh, aquesta nova conformació d'una esquerra que abans era iniciativa per Catalunya avers, que, que ara hi apareixen aquests I, altres... Jo sempre miro aquests processos polítics amb, amb atenció, amb interès i amb respecte. Atenció perquè m'interessa, perquè m'interessa la política. Eh, interès perquè, efectivament, això modifica el mapa polític i amb respecte volen fer un partit a partir de tres o quatre preexistents i d'algun que s'està formant, serà interessant de, de veure però nosaltres eh, el que no farem és interferir o dir no se'n sortiran o no, això és una olla, no, no. Nosaltres volem seguir-ho amb molta atenció i molt respecte, entre altres coses perquè compartim importants responsabilitats de govern amb els comuns. Yeah. Nosaltres estem governant junts l'Ajuntament de Barcelona o l'àrea metropolitana de Barcelona i, per tant, home, ens interessa que els hi vagi bé i que ens hi entenguem bé. Mm. I això és el nostre, el nostre esforç, la nostra feina. El dret a decidir és el que els diferenciaria? Jo ja eh, li he de dir que com m'he perdut una mica, i per tant no crec que sigui ben bé això. Ells ara estan parlant d'un referèndum acordat, llavors ràpidament algú els diu i si no l'acordes el faries igual i llavors ja tornen a estar amb aquesta espècie d'embolic. Eh, jo crec que aniria molt bé si tots fóssim capaços de treure'ns les presses de sobre, no? Avui, llegint no sé on, diu el que ve que ara hi haurà una sentència de fa 16 anys sobre aquesta qüestió. Imagina't sí. tu que estan esperant 16 anys. Per tant, aquí les presses, lluny de fer avançar més, jo crec que ens han fet ensopegar a tots molt més. I per tant, jo ara també dedueixo d'aquestes dificultats o d'aquesta discussió que està ventint el moviment independentista, que els està costant aclarir què faran, potser també una certa reflexió de que algunes vies que es presentaven gairebé com a miraculoses, eh, com a rapidíssimes, com a exemptes de problemes, doncs potser no era tant així, no? Mm. I per tant, potser que tots ens ho prenguéssim una mica més de calma i també veiéssim si el temps que hem dedicat a aquestes vies ha estat un temps guanyat o un sí. temps perdut. Jo crec que ha estat un temps perdut. Però la via canadenca eh, es plantejarà al Congrés de, del PSC bon, o hi ha d'aquest Està a la, la ponència, Ara, el que passa és que nosaltres eh, ens pregunten a vegades unes coses, diu, què sortirà del Congrés? Escolti, no, li no, <laughs> no li puc dir. No li puc dir, no, li puc dir. Allò que es deia els congressos a la Búlgara se sabia que, sort, que havia de sortir. A Bulgària, a Bulgària, sí, efectivament, en aquells moments, no? però no al PCC i no menys amb aquest. No? El que passa és que jo crec que cada cop més, com cada cop hi ha més referèndums circulant dels que no es faran, jo crec que cada dia que passa hi ha més gent que diu, home, si això que diuen els socialistes pogués ser, potser sí que ens hi hauríem d'apuntar. I, per tant, la meva obsessió en aquests moments és fer els possibles per desembossar la política espanyola, per desplaçar el PP i Mariano Rajoy i obrir una perspectiva de diàleg. I el que no acabo d'entendre és com gent que diu representar els anells de la majoria de catalans no veuen que la majoria de catalans el que voldrien és veure un president del govern que no fos Mariano Rajoy a la Moncloa. Ja. Vol dir que primer jo crec, que... Per veure Rajoy. Sí, perquè és que si no, no farem res de bo. Crec, eh? Ja, ja m'agradaria equivocar-me, però és que hem vist 4 o 5 anys el que ha anat passant. Què necessitem? Home, els que defensem vies de diàleg, negociació i pacte, necessitem que les dues parts vulguin. I, per tant, home, si ara hi ha l'oportunitat de substituir-ne una que ha estat, diríem, el, el doctor no de la política espanyola, doncs, home, jo crec que no, jo no perdria l'oportunitat. I, vaja, nosaltres intentarem que així sigui. Estem parlant de Congrés. Uh, Miquel Set ens acompanya avui al mes 24 Veníem, sembla, tinc entès, de les comarques de, de Tarragona, uh, perquè les primàries, uh, divendres, tinc entès que s'han de formalitzar ja les candidatures. No, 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 no. Em sembla que és el dia 19. El dia 19. 19, que deu ser dilluns, potser? Sí, sí dilluns. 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 Sí, doncs dilluns s'han de formalitzar les, les candidatures i la sorpresa, podríem dir, de les últimes eh, setmanes o l'última setmana és el pas endavant que ha fet eh, Núria Parlon. Escoltem Núria Parlon la funció del Miquel Iceta en el futur del PSC és inqüestionable. És a dir, és una persona imprescindible. És molt possible que puguem anar doncs, amb una candidatura conjunta. És molt possible. També és molt possible que arribem a acords d'integració i de bicefàlia després de realitzar el procés de primàries. Eh, és imprescindible vostè que hi sigui. Però... Però que és maco, eh? Trobar-se algú que, de fet, vol competir i competirem, però que digui això de tu és que serà, en fi, una competència oh, vas, com meravellosa. això, quan et diuen això, que ets imprescindible, vol dir que, que no et volen. Oh, jo, no, no, jo me la crec. Eh? Oh, oh, oh. Jo quan diu això, me la crec. Oh, oh, oh. Uh, i, a més vull creure'm. No, jo crec que ella està dient una cosa que, que té algun sentit, no? Si el PSC està en aquesta situació difícil que vostè abans descrivia, tot i que jo li matisava, doncs és lògic. Oh, jo, jo, deia que, que, sí, sí que les sí. coses sí. anaven... Ha passat de ser un partit hegemònic a ser... Pues, raó de més per no deixar perdre ni una engruna. I llavors és lògic que el plantejament que fa la Núria sigui aquest. Uh -huh. uh, hi haurà primàries, perquè tinc entès que si hi havia un intent de fer només una llista, això avui uh, no ha quallat. Anem a veure, eh, hi ha primàries quan hi ha més d'un candidat que es presenta, i per tant doncs això se sap en el moment que es presenten les candidatures. La Núria i jo hem decidit i tenim previst doncs, fer-ho. Però és veritat que vostè al·ludia la meva visita a Tarragona. Jo he estat a Tarragona aquesta tarda. I allà molts companys en, en, mm. em deien, diu, escolta, potser imprescindible, eh... no? estaven d'acord des d'aquest punt de vista, diu, escolta, per què no feu un acord entre vosaltres? I, de, I deien alguns arguments que, home, no són menors, no? Deien, escolta, hi ha diferències de projecte polític? Alguns em deien... Escolta, és si a més, no se'ns acut un tàndem més complementari, des de molts punts de vista, que, que el de la Núria i teu, no? O sigui que dins del partit és veritat que hi ha gent que veuria bé que això es fes. I alguns d'ells ho estan treballant. Ara, la Núria ja ho ha dit i ho diu molt sovint, que ella s'estima més primer votar i després acordar, i si això és així, jo ja també vaig dir que jo presentaria la meva candidatura i, per tant, acabarem votant. Llavors es veurà qui té més, més suports. Vostè eh, ha sí. explorat eh, amb els suports eh, que compta? Miri, eh, saps què passa amb aquestes coses que... Jo crec que no hi ha ningú que et digui no et votaré. Tothom, uns perquè et troben imprescindible i per tant estan, diríem, a dalt de tot, i altres senzillament perquè no et volen donar aquest disgust. No? I un procés de primàries és un procés en què voten els militants, un a un. Cadascú amb la seva història, la seva trajectòria, les seves sensibilitats polítiques i les seves afinitats. Per tant, jo crec que fer pronòstics d'un procés de primàries sempre és molt arriscat. I, per tant, en fi, no, jo no m'atreviria a fer-ho. I, senzillament, el que faig aquests dies és intentar començar. Jo he començat una mica més tard eh, que la Núria doncs, a recollir suports. Divendres presentaré la meva candidatura en un acte a Barcelona. En fi, anirem fent. I després, eh, si això va com sembla, doncs, efectivament, el dia 15 d'octubre votarem. Uh -huh. Per Santa Teresa refundació o renovació que fan vostès perquè, Miri, jo no sé si eh, renovació eh, o... o refundació. Sí, ja no en tenen o ni No no el canviaran com a mí. No nosaltres no, i menys sense tenir-lo registrat. Vull dir que no, hi han coses que s'han de fer molt amb molta cura, no? Perquè hi han procediments que un es pot perdre. Jo, la paraula refundació a mí no m'agrada gaire, perquè crec que si alguna cosa té bé el PSC són els fonaments. O sigui, potser algun moment de la construcció no ha estat encertat, però el que són els fonaments des del punt de vista dels valors, des del punt de vista del que va significar la unitat socialista, des del punt de vista de buscar un partit d'esquerres amb voluntat i vocació majoritària i de govern, amb una relació eh, estratègica i, i estreta amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, membre del Partit Socialista Europeu, de la Internacional... En fi, una cosa així, jo crec que això és el bo del PSC. Eh, un partit catalanista, socialista, federalista, europeista, municipalista, ecologista, el que forma part, diríem, de, les declar de la declaració de principis del PSC, jo crec que això no cal tocar-ho. Ara, és veritat que moltes vegades un proclama uns principis i la gent potser no veu que aquests principis siguin els que de veritat il·luminen l'acció del partit o no veu prou bons resultats dels principis que a principi... tothom li semblen bé. Ho deixarem aquí, senyor Iceta. Vostè sempre és un gust parlar perquè, fi, com que, com que és gat vell i les ha vist de tots colors... Bueno, això és un avantatge. A vegades pot ser també un inconvenient, però jo crec que en el moment que viu la política catalana, haver-les vist de tots colors és un plus. Molt bé. Uh, doncs moltes gràcies, Miquel Iceta. Miquel Iceta, uh, uh, farem una petita pausa publicitària i de seguida reprem el fil de, de l'anàlisi aquí al Mestres 24. Gràcies.